Terrassa, la CUP, vam demanar la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal, que és un grup antidisturbis. A més, vam aprofitar de la policia municipal de la nostra ciutat. A més, vam aprofitar aquesta ocasió per denunciar els abusos policials generalitzats que havien patit i estaven patint les persones dels moviments socials de la nostra ciutat i el paper que hi jugava l'Ajuntament personant-se en molts casos en els judicis per defensar la policia davant d'aquests casos concrets. Per això, per posar de manifest abusos policials com els que va patir la Laia, ens vam trobar amb una querella criminal que havien interposat 15 policies municipals contra la CUP i en concret contra mi, contra la seva portaveu. I la querella el que pretenia era doncs, precisament callar-nos, silenciar-nos, fer-nos tenir por i per contra d'aquest objectiu el que va aconseguir aquesta querella és que engeguéssim una campanya a tota la ciutat, que en parléssim, que ho féssim, que aquesta campanya la féssim de la mà de diversos col·lectius i moviments socials, en concret, en especial de la mà de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, un col·lectiu antirepressiu amb molta història a la ciutat. I arrel d'aquesta campanya vam rebre doncs, milers de suports, no només de la ciutat, sinó d'arreu dels països catalans, provant novament que la solidaritat és la nostra millor arma. De fet, cada vegada érem més gent, estàvem més juntes i moltes persones es van agrupar als moviments socials per compartir les reivindicacions que fèiem amb aquesta campanya. Perquè al final el GIE, que era una cosa opaca, va ser un tema debatut a places, carrers, tothom en parlava i tothom expressava la seva opinió, no només sobre el GIE, que era aquest grup d'antidisturbis, sinó sobre els models de seguretat que havien imperat a la ciutat durant molt temps i sobre els abusos policials generalitzats que estaven patint els països catalans. Per això, perquè les ciutats estan plenes de persones combatives, estem avui aquí per recolzar les tres companyes que van ser condemnades d'una forma totalment injusta per defensar al cap i a la fi el patriarcat que ens oprimeix a totes. I és per això que li cedeixo la paraula a la Laia.